Espanyolis. Tinc un conte per explicar. Qui vulgui el pot escoltar. Vet aquí, que estic amb un ratolí blanc. R de ratolí. Aquest ratolí estava prenent el sol, perquè feia un matí molt esplèndid. Estava tombat prenent el sol, quan de sobte va començar a olorar. Ui! Va fer un bot, va agafar la tombona, la va plegar i va olorar. Olor de guilla! Correm! I el ratolí va començar a córrer esperitat. És que la guilla era a prop. La guilla va saltar a la reixa. Se'n va anar darrere del ratolí. El ratolí va baixar un soterrani. Sí. Va baixar un ratolí. El ratolí va baixar un soterrani corrents. La guilla també. Ai! El ratolí va passar per unes caixes. La guilla també va estrompassar les caixes. El ratolí va passar sigil·losament per uns prestatges. La guilla també. Va agafar la cantonada el ratolí. Sí, va agafar la cantonada. Va agafar la cantonada i la guilla també. El ratolí es va esmunyir per un conducte de l'aire condicionat. Molt estret. I clic. El ratolí va passar, però la guilla també. Però la guilla va quedar encallada, ni endavant ni enrere. No podia recular perquè el cap no el deixava. No podia tirar endavant perquè el cul no li deixava. I allà està. Ai, traieu-me d'aquí, que no puc sortir. Ve alta de biblioteca. Un cop va aconseguir sortir. Llavors ja sabeu que les guilles tenen un nas molt fi. Aquí no fa olor de ratolí, fa olor de paper. Tot era fosc, molt fosc. Fa olor de paper, no de ratolí. A mi això no m'agrada. De sobte, el ratolí va passar com un llampet per uns prestatges. Ja te tinc, va dir la guilla. Ja te tinc. Ets meu! Ara t'agafaré! Amb uns crits. Va dir el ratolí. Calla, que em molestes. No veus que és un lloc que no es pot cridar? Aquí no es ve molestar. Aquí es ve a respectar la gent que ve a estudiar. Què dius ara? Però tu ets meu, li va dir. Tu ets meu, va dir la guilla. I ell va dir, no. El ratolí va dir, aquí no hi ha res teu, ni de ningú. Aquí la gent s'emporten coses i les torna. Aquí la gent se les porta per uns dies a casa seva i després les retorna, tal qual els hi han deixat. Te n'has assabentat? Què? On és això tan estrany? Va fer la guilla. Aquí és la biblioteca, va dir el ratolí. La pipiquitiquiteca, va dir la guilla. No! Biblioteca. Digo. Pipipitiquiteca, va dir la guilla. Cotxins l'olla, no sabia dir biblioteca. Torni. Biblioteca. Pipiloteca. Ja està. No. Biblioteca. Ara. I què és la biblioteca? I el ratolí li va explicar. És un lloc on es ve a llegir. Hi ha molts llibres, molts llibres. I aquests llibres t'ensenyen a llegir. Te deixen que es prenguis moltes coses. T'ajuden i te fan tenir bones idees. Ratolí, no tenim... La guilla diu, sí. Això és el que jo he de tenir. Bones idees. I el ratolí, amb penes i treballs, es va carregar tot de llibres a la seva esquena. Li va portar llibres. Té, guilla, llegeix. I la guilla es va seure allà a una taula de la biblioteca i va començar a passar fulls. Quan de sobte va dir, què veig aquí? Un home amb un gat que
casa, i a aquesta casa hi ha un galliner i està ple de gallines. Canvi de menú! Ja crec que van venir ganes de tenir idees, aquests llibres. Ai, ara canviaré de menú. Ja no menjaré el ratolí, em menjaré gallines. I el ratolí diu, un cop acabis, Guilla, deixes el llibre damunt de la taula. Sí, un té. La Guilla ja havia guillat i no havia fet cas al ratolí. Se n'havia anat. Amb aquestes, que va passar tot el dia, la biblioteca va obrir, va entrar gent, i quan va arribar la nit, tatxan! El ratolí havia trobat un llibre que li agradava molt. I va entrar la Guilla. Hola, ratolí! Vinc per el llibre que em vares donar ahir, el del galliner. I vinc per tu. Per mi? Sí, perquè m'has de llegir. No sé llegir, li va dir la Guilla. És que jo no sé llegir. Ah, però és que tinc molta feina. He trobat un llibre de màgia i estic fent pràctiques. Abracadabra, pota de cabra. Psst, psst, psst. I s'aixecava un llapis tot sol. Llapis volava. Ah, feia màgia. Tirolirolirolà, cigrots amb bacallà. I s'aixecava el llibre. I el llibre volava. Estic molt enfeinat, no puc pas fer cas. Oh, va dir la Guilla, és que jo no sé llegir. I com ho faré perquè m'ho expliquin? Ah, en el tercer prestatge hi ha llibres amb CDs que t'explicaran els contes, val? Mira. I la Guilla va trobar el tercer prestatge. Va agafar un dels llibres i un dels CDs i... Roca! Els mossegarà amb les dentorres que té aquesta Guilla! Ai, què fas, Guilla? No, si te deixen els llibres els has de tornar sense mastegar. Què fas? Ai, s'ho portava a la boca. Ai, i a més t'has de treure el carnet a la biblioteca, però... On és la Guilla? La Guilla ja havia guillat, sense saber que s'havia d'emportar els llibres amb un carnet especial. I ell continuava. Tirolirolirolà, cigrots amb bacallà. Oh! Che de gallina. Van passar molts dies. La Guilla no va aparèixer més. No, i ell anava fent màgia. Però al cap d'uns dies torna a arribar la Guilla. Guilla, amb una gallina... La gallina no podia ni respirar perquè l'apartava amb la boca, amb el musell. Ai, la gallina. Què fas amb una gallina? Ai, la idea que em va donar el llibre, porto la gallina. La gallina li deia, ei, és que no pots fer menjar-me a mi, li va dir la gallina, perquè si me menges a mi, els ossos de gallina són molt indigestos i no em deixes respirar. Els ossos de gallina són molt indigestos i se t'atravessaran i t'afogaràs, és que sí. És veritat, va dir la Guilla. Qui m'ho pot dir? Ai, l'enciclopèdia, agafa l'enciclopèdia. Sí, però no sé llegir. Ja t'explicaré jo, va dir la gallina, si em deixes respirar. Va, feu, que jo tinc molta feina. Va fer màgia. Feia desaparèixer les coses. Ara no sé com fer-les desaparèixer. Noi, no ho sé. Feia desaparèixer coses i després no sabia com fer-les desaparèixer. Tenia molta feina, el ratolí. I la gallina que portava que estava a la boca de la Guilla, ja te'n llegiré per deixar-me respirar. Li va llegir a l'enciclopèdia i era veritat, els ossos de gallina són indigestos i es podien entravessar i es podia ofegar a la Guilla. Oh, quantes coses, és veritat. I la gallina li va llegir molts llibres de cuina. La Guilla ensalivava. I contes, molts de contes, i tants llibres i tants contes li va llegir que van quedar tots dos relaxats i es van adormir, abraçats. La gallina abraçada a la Guilla i la Guilla abraçada a la gallina. I així es van quedar tota la nit. Ui, què fan aquests? S'han adormit? Sí, s'han adormit. Ai, ja si puc aconseguir que se me tornin les coses. Noi, això ja no te puc ajudar jo. Si els llibres ho diuen, ja t'ho explicaran. I al dematí es va fer. I al dematí va sortir el sol. I les portes de la biblioteca es van obrir. Va començar a entrar gent. Bé, de préstec. I ai, gallineta, desperta't, gallineta. Ai, què dius? Ai, que entra la gent. Ai, Guilla, desperta.
sortir d'aquí sense fer soroll. La gent passaven, feien cua per tornar els llibres, feien cua per agafar els llibres, i tots anaven fent, portaven el llibre sota el braç. I de cop i volta la gallina diu: estàs morta, Guilla, estàs morta! Veus aquest home que passa amb aquest llibre sota el braç? És l'amo del meu galliner. Si jo escataino i te faig soroll i veu que tu m'aportes a mi, et clavarà un cop de pal que t'aixerà. Fet una catifa! Va dir la Guilla. Jo no sé per què estàs tan contenta. T'has fixat quin llibre portes sota el braç? Ahir m'ho vas explicar. Una gallina es titula Una gallina i 100 receptes per cuinar-la. O sigui que tu i tot el galliner anireu al forn o a la cassola. Així t'ho deixo anar. I el gall ja ho veurem, ja no cantarà. Va dir la gallina, és veritat. El meu amo s'ha menjat galliners. Va, calla, no fem fressa i fem un pacte. Fem un pacte. Sí? Quin? Mira, et faig una proposta. Si jo us faig un túnel que va del galliner fins a fora, podreu escapar-vos a totes les gallines i el gall i no s'us menjarà l'amo. No, però a canvi, gallineta, m'ensenyes a llegir. Sí, fem-ho, va, fem-ho, paf! I van dir, totes, va, sí. Van sortir ben animats. Van dir, ara agafem llibres per aprendre a llegir. I van agafar unes piles de llibres. La Guilla anava carregadíssima amb una pila de llibres. Ai, a la gallineta ja està portant el cap. Eps, què feu? Ja teniu el carnet. Ara ens el farem. Però no us podeu portar tants de llibres. No veieu que porteu masses llibres, no se'n deixen tants. No, deixem-nos uns quants. Va, gallinetes del cap, deixa'ls. Ai, tu també, deixa't. Ara sí, va. I se'n van anar tots dos a un raconet de fora a aprendre a llegir la Guilla. I la gallineta tota la paciència li va ensenyar. I van fer el túnel i les gallinetes es van escapar i el gall també. I el ratolí? El ratolí va continuar fent M de màgia. Tiro-liro-liro-la! Les coses poden tornar? No! En tenia per dies per tornar a fer la màgia a l'inrevés. I fer de contes. Aquest és el conte d'una guilla que, perseguint un ratolí, va entrar a una biblioteca i va aprendre de llegir. Espero que us hagi agradat. Adéu-siau.